barra del cavallet amb en Martí i l'Aire. Bon dia, bona nit, bones tardes, benvinguts, benvingudes, benvingudis a la barra del cavallet. Entreu a prendre alguna cosa, a beure una beguda o a menjar qualsevol cosa. L'Ordi Urdiu us atendrà i nosaltres aquí seurem per xerrar una estona mentre estigueu surfejant o estigueu llançant anells o creuant rius o travessant muntanyes o simplement passejant pel bosc i podeu trobar el vostre lloc i trobar-nos una vegada més. Un mes més. La barra del cavallet presumit. Aquí està, per vosaltres. Avui tenim una altra conversa sobre temes tolkienians. Però bueno, Martí, què tal, primer de tot? Bé, bueno, aquest últim mes vam tornar de la rutina i tal, anar fent. Tu? Bueno, doncs jo estic lesionada. Sí. Em vaig caure d'esquenes treballant. Encara no sé exactament què tinc, perquè m'he fet un TAC, però m'han de dir encara els resultats. Però tinc... Sí, però he de portar una faixa perquè no se'm carregui, perquè em vaig caure d'esquena i no se'm carregui tot l'esquena. Però bueno, ja està. De mal va més bé o més... No, molt millor, molt millor. Vale. Sí. Has estat seguint llegint coses interessants, veient pel·lis interessants. Vaig comentar l'últim episodi que vaig començar amb en Brandon Sanderson. Vaig començar amb Elantris, que és una de les seves novel·les més conegudes. I no ho sé, trobo que està bé. També trobo com que potser vaig per la pàgina 200 o així i com que està com creant molt univers i a vegades sembla que el crees sense sentit. Es posa a crear personatges, a crear religions, a crear localitzacions i et perds una mica perquè dona la sensació que tot això que creen no té gaire a veure amb la trama del llibre. Però això, i no ho sé, li ha costat 150 pàgines deixar de presentar coses i començar una mica amb la trama. I clar, és això, que quedes una mica descol·locat, que no saps per on vas, et va explicant coses. Però no ho sé, ara que ha començat amb la trama, sembla que pinta bé. No és cap meravella, però està bé. Ja. Sí, són moltes pàgines, per començar a fer més trama. Bueno, no sé. Sí. I tu? Jo he estat... Què ha estat passant aquest mes? Ara estic llegint el tercer de la tomba segellada. La tomba... Et sona? El llibre? És una saga, són 3 llibres de moment. No sé, bueno. És de... Bàsicament són lesbianes nigromants de l'espai exterior. Perfecte. Sí. És bastant random, però està bastant bé. Sí que són llibres una mica estranys, però estan interessants. El tercer m'estarà més que els altres 2. I en quant a pel·li, sí, he estat veient la sèrie d'Alien, l'Alien Terra. M'ha agradat bastant. També estic veient Peacemaker, la del pacificador, que està sent molt divertida. Hi ha hagut molta conversa per internet sobretot sobre aquesta sèrie i està sent molt divert i poca cosa més, no sé. I pel·lis, doncs res, no em veiem pel·lis, com sempre. Així a destacar, vaig veure la pel·li de Sinners, que està molt guai, la recomano moltíssim. Et sona? No l'he vist, però la vull veure. Pues la recomano moltíssim, sí que és una mica de por, però no fa molta por. És més terror clàssic, plan rotllo... com coses així més gore i com tensió, però no és terror com el típic terror d'ara, saps? Com així tan modern. I està molt bé. La recomano moltíssim, o sigui, com a pel·li, no com a pel·li de terror ni com a pel·li de gènere, sinó en general com a pel·li està molt bé. Moltíssim. Passem a les notícies Tolkiendili. Sí. Aquest mes no en tenim gaires, però sí que n'hem trobat alguna.
Bé, la setmana passada ens vam trobar amb l'Esmial de l'Orient. Què és una Esmial per a la gent que no... Existeix la Societat Tolkien Espanyola, que és Mhm. la societat sé que es dedica a fomentar l'obra de Tolkien Mhm. dins d'Espanya. Mhm. Llavors, els Esmials són delegacions Sí. Mhm. per trobar-se entre gent de la societat Tolkien espanyola. En plan, Mhm. si s'hagués d'ajuntar tothom sempre, doncs no tindria sentit, no? Llavors, doncs, són delegacions, doncs, de cada territori doncs, té com una delegació, funcionen més independentment, o sigui, sí que estan tots sota la presidència i tota la gent que gestiona més la part més general de la societat Tolkien espanyola, però igualment doncs, cada Esmial funciona independentment i fan les seves activitats i fan el que volen. I llavors, doncs, això, el dilluns, Sí. aquest dilluns 20... Quin dia va ser? 22. 22, Sí. per celebrar l'aniversari de Bilbo i Frodo, doncs vam fer una quedada. Va ser bastant petita. Jo no vaig poder anar perquè va ser justament el dia després de fer-me Sí. Mhm. de lesionar-me. I llavors va anar el Martí, en representació dels dos. Mhm. Sí. I llavors, si vols comentar què tal va anar. Bé, bueno, això va ser una trobada, tothom molt trempat, tothom... Em va fer gràcia perquè en general ens coneixien. Jo no formo part de l'Esmial com a tal, però això sí que em va agradar que hi vaig anar i tothom em reconeixia i no sé, vam estar molt bé. Si teniu Instagram us recomano seguir-los, si sou de Catalunya, perquè sovint fan alguna trobada així o potser si hi ha alguna convenció, no? Algun cop han fet alguna xerrada, alguna Sí. cosa. Va anar a I no convencions. sé, està bé. Sí. Sí, l'Esmial de l'Orient és l'Esmial de Barcelona, en concret. Llavors hi ha l'Esmial d'Arnor, per qui li interessi, que és el que engloba com tot el territori català, excepte Barcelona i Tarragona, que a Tarragona també hi ha l'Esmial d'Osgiliath. Sí. Que són... Sí, llavors Arnor és així com més ampli. Jo formo part de l'Esmial de l'Orient, tot i que no soc de Barcelona, però també tinc bastant contacte amb l'Esmial d'Arnor, normal. Sí, conec gent també de l'Esmial d'Arnor. I a vegades, doncs, encara no puc participar en moltes coses perquè treballo els caps de setmanes i és quan normalment es fan coses, però igualment, no sé, com que m'agrada estar dins estar pendent d'això. També relacionat amb la societat Tolkien espanyola, la pròxima Stelcon, que ho vam comentar fa uns programes, serà al setembre de l'any que ve. Sí. I després hi haurà una Mérez, que és com es diuen les reunions. Sí. Mérez vol dir reunió. I llavors hi haurà una pròxima Mérez d'Arnor d'aquí a finals d'octubre a València. A València, no, a Lleida, perdó. A la Guàrdia Alada. Els dies a finals d'octubre, principis de novembre, el pont aquest de finals. Sí. Per qui li interessi, si algú ens escolta i li interessa, ho sàpiga. En fi, següent notícia. Sí. Llavors sortirà un llibre que es diu Into the Heart of Middle-earth, al cor de la Terra Mitjana, explorant la fe i la germandat del Senyor dels Anells, escrit per Kathleen Fakista, coneguda com a Tywith Tolkien a les xarxes, que és una creadora de contingut sobre Tolkien i tal, que ens agrada molt i que seguim, i que això ha escrit un llibre que és com una mena de comentari sobre missatges i aprenentatges pràctics i espirituals del Senyor dels Anells, tenint en compte els fonaments cristians del llibre, perquè, com sabeu, Tolkien era cristià i alguns dels missatges d'aquesta religió es poden trobar dins la seva obra. No sé, jo d'aquest llibre en tinc ganes perquè segueixo la Ti des de fa temps i m'agrada molt el que fa i el que penja i penso que pot sortir un llibre molt, molt interessant.
Sí, a veure, que ho entengui. És un llibre que fa una lectura del Senyor dels Anells Sí, a, a través de fonaments cristians, en plan, a través de valors cristians i coses així, com desglossant una mica com sí. I com la també lectura. extreure'n això, missatges i aprenentatges que ens puguin servir a la nostra vida normal. No? Bueno, sembla... Mm. Bueno, està guai, interessant. Mm. I saps on es publica? Ave Maria Press, que és una editorial dels Estats Units, però això ja està disponible per reservar-lo a Amazon a través de la pàgina web d'aquesta mateixa editorial i algunes altres pàgines. Però això, si us interessa, podeu entrar al seu compte d'Instagram, With Tolkien, que ella ho explica i hi ha tots els enllaços i tal. Llavors també han sortit alguns teasers a l'Instagram dels Anells de Poder. No és gaire res important, vídeos molt curts, algun detall, però que això, que es veu que hi van treballant, no sé si han dit quina edat, quan sortiria la tercera temporada. Jo ara mateix no sé res, podria fer una búsqueda ràpida, però no em sona. Jo he vist jo he vist un teaser de fa un mes, d'aquests últims. Era molt senzill, no explicava res, era simplement... era una persona muntant la corona del Sauron Sí. i portant-la fins a algun lloc i ja està. I s'acabava allà. No Com he vist... per fer-nos saber que estan treballant, però que potser no sortirà aquest any, sinó més endavant. Sí, també com que aquest teaser era com per anunciar que estan en producció. O sigui, estan Sí, gravant... sí. Sí, simplement això, estan en producció. No estan... No, jo pensava que ja estan gravant. Bueno, no sé. Sí. Potser surt a l'abril del 2027, Vale. Estic llegint per aquí. Encara queda. Sí. Sí, perquè estan tenint en compte, suposo que el que va tardar des que va començar la producció a les altres temporades fins que va sortir i llavors eren més o menys el mateix espai de temps, encaixaria amb l'abril de l'any que ve. Jo pensava que sortiria a l'estiu com tots aquests anys, però bueno. Sí. Sí, em fa una mica de pena perquè m'agradava com que sortís cada 2 anys. Sí. I a part molava la rivalitat amb la Casa del Drac de Joc de Trons. Sí. Tu l'has vist, la Casa del Drac, o no? No. No tinc ganes perquè Matt Smith, però encara no l'he vist. Sí. És molt graciós. Hi ha moments que... O sigui, el Matt Smith fa un personatge completament diferent al Doctor, però hi ha moments que fa com coses que dius... Vale. I el Doctor is showing... Sí. Sí. No sé, jo la recomano bastant. La segona temporada no és tan bona com la primera, però igualment em va agradar molt. I la trama del Matt Smith de la segona temporada, bueno, no és la millor trama, però bueno, està bé. Vale, molt bé, doncs ja estem de notícies. Bueno, llavors, de quin tema parlarem avui, Martí? Avui hem vingut a parlar d'una pel·lícula molt espectacular en la seva manera, que és El retorn del rei de Rankin i Bass. Per completar el que vam fer fa 2 mesos, doncs ara fem com la segona part d'aquella pel·lícula. Bé, com diu el títol, és una adaptació del Retorn del Rei. Sí que és una cosa que el mateix Arthur Rankin ho va dir en una entrevista que bé, van decidir saltar del Hobbit al Retorn del Rei de dret perquè no creien que el públic fos capaç d'aguantar 3 pel·lícules del Senyor dels Anells. I això,
com us podeu imaginar, la pel·lícula fa una mica d'aigües en alguns moments perquè s'han de presentar moltes coses que s'han d'haver presentat a les dues parts anteriors i en aquest cas ja vas de dret a l'última i ja de per si el retorn del rei és una història que demana estona i clar, amb una hora i mitja que dura la pel·li ni tan sols hi hauria temps per adaptar el retorn del rei en si i també ha de, clar, moltes coses s'han de presentar mínimament perquè es puguin entendre i acaba sent una mica caòtic. Sí. A part que no adapta ni tan sols tot el retorn del rei. Sí, això també, sí. Si és... comença... Sí, la part del Frodo sí que comença en el moment que comença el retorn del rei del llibre, Sí. però la part... les altres trames comencen ja al mig de la batalla dels camps del Pelennor. Mm. O sigui que ja ni tan sols fa tota la part Sí. del principi, de com van fins a Minas Tirith ni res, i tota la part de Rohan del retorn del rei també és com que ni tan sols l'expliquen, ni tan sols lo Sí. de l'Aragorn també és com que només és la part de la batalla dels camps del Pelennor cap endavant. Sí. Mm. I tampoc, i la part i pel final també saltant un munt de coses, com... És un Sí, tros sí. del llibre, ni tan sols el llibre sencer. Sí. Clar, és una pel·lícula que jo mirant-la sento com molta ràbia perquè clar, el retorn del rei és un llibre que m'agrada molt i veig que tallen coses que potser nosaltres que coneixem la història podem això anar Completant. completant les coses, però clar, com que et treu una mica de la història encara que la coneguis i clar, això Sí. fa ràbia perquè li tinc molta apreci a la història original i clar, això no... Són els mateixos de l'anterior pel·li, del Hobbit. Sí, són el rànquing i en bas. Això ja ho vam explicar una mica al programa del Hobbit, però farem un petit resum. Van començar als anys 60 i són coneguts pels seus especials de televisió, especialment coses com especials de Nadal, de moments específics durant l'any. Van començar fent animació de stop motion, però quan van començar amb aquestes dues obres d'en Tolkien van decidir a passar l'animació a dibuixar de mà. Aquesta pel·lícula del Retorn del Rei la van llançar l'any 1980 i bàsicament, com les seves obres és una animació i aquesta també, com el Hobbit, es caracteritza perquè és un musical també, hi ha moltes cançons al llarg de la pel·lícula. Com he dit, és un especial de televisió que la van passar pel canal NBC. Estats Units. Sí. Sí, i la pel·li dura 90 minuts. O sigui que és bastant curta, en realitat. Sí. És com la durada mitjana d'una pel·li, o sigui, durada estàndard de les pel·lis d'aquella època, més o menys. Sí. Però igualment és bastant curt tenint en compte que està adaptant el Retorn del Rei. Sí. Llavors, més dades tècniques que tenim aquí. La pel·lícula primer s'estava plantejant amb el títol de Frodo, el Hobbit 2. Que és bastant surrealista, si ho penses. Una decisió. Sí, és una decisió. Que una van acabar prenent, però... Sí. Sí que crec que també el màrqueting era la presentaven com el retorn del rei i una història de hobbits. Sí. I a part va estar distribuïda, si no m'equivoco, per la Warner Bros. O alguna així. Sí. La mig distribuïen com una seqüela de la pel·li de Baxi, saps? Sí. Sí que, encara que no ho fos, el màrqueting de la pel·li anava una mica enfocat a sí, és la continuació de la pel·li de Baxi. Sí. Però no ho era. És com... Jo diria que va ser una cosa més, sobretot dels fans, que ho entenem com
com una trilogia espiritual del Hobbit de Rankin i Bass, Senyor dels Anells de Ralph Bakshi i aquest Retorn del Rei de Rankin i Bass un altre cop. I em sona com si haguessin sortit DVDs Sí, que a la caixa hi havia el logo de Warner Bros. I que ajuntaven les tres pel·lícules. sí, encara que... Sí, en realitat té mig sentit, no? En plan, l'únic que hi ha un tros que falta de les pel·lis, Sí, però la resta després sí, no sí. és el mateix. Sí, és com... Sí. Clar, al final estan tots el mateix llibre, els mateixos llibres. Mhm. Llavors, més de les tècniques que tenim per aquí. Vam comentar una mica amb la del Hobbit que van tenir una mica de problemes amb els drets perquè com que parlaven amb la gent que deien tenir els drets però en realitat no els tenien i el Rankin i Bass el que van fer és tirar pel dret i fer les pel·lícules igualment i es veu que això era per un error que es va cometre a l'hora de publicar els llibres als Estats Units que van acabar sent com de domini públic sí que Wow. recordo com que les primeríssimes edicions dels llibres que van sortir als Estats Units eren com una mica il·legals, com que Sí, hi havia edicions, agafaven... Sí, hi havia edicions pirates sí. Mhm. del Senyor dels Anells, perquè... Sí, com que feien unes portades feien unes portades noves, posaven el llibre tal com els hi arribava i el llibre dins tal com els hi arribava i ja està. I potser per això van quedar els drets una mica a l'aire i en Rankin i Bass van aprofitar. Sí, jo he vist algunes portades, són bastant xules. Sí. Aquestes. Mhm. Diria que són els mateixos que van fer l'anterior pel·li, Sí. si no m'equivoco. Sí, tot es veu exactament igual. Sí. L'estudi d'animació també és Topcraft. Mhm. Els dissenys de tots els personatges són els mateixos. Sí, és com tot el mateix. L'únic que sí que et diria, sí, bueno, potser ho anava a comentar després, però ho dic ja, que està més ben feta. O sigui, es veu millor que Sí. el Hobbit. Sí, això sí. A nivell de dissenys i de fondos, jo la veig millor. No Sí. sé, Mhm. més detallat, una mica més cuidat, no sé. Mhm. Bueno, llavors també tenim els actors de veu més o menys són els mateixos. Sí. Tenim l'Orson Bean, que és el que fica la veu al Frodo, no, al Bilbo, però en aquest cas fica la veu al Bilbo i al Frodo. Sí. Mhm. Llavors també tenim en John Huston que torna de Gandalf Mhm. i això, el Cassie Kasem. Sí. Això que he trobat que feia de Shaggy a les Els dibuixos cruïlles de Hanna-Barbera. els d'aquella època. És Sí. el mer que fort. Mhm. Sí. I després tenim en Roddy McDowall, que és en Sam. Sí. I malauradament un canvi que hi va haver en les veus va ser a la veu de l'Elrond, que el Hobbit li va donar veu a Cyril Richard, però va morir poc després de treballar en el Hobbit i aquí l'ha reemplaçat en Paul Frees. Està bé que amb tants personatges que tornen només un s'hagi hagut de canviar. Està bé que tinguin aquesta continuïtat. Va substituir el Ron, però tampoc té tants... En plan, té com una línia de diàleg. Sí. Dos gaires, sí. De la pel·li. I llavors, en fi, bueno, podem començar ja amb la pel·li, no? Ja Sí. passat per aquesta part més tècnica, més objectiva. Sí. I llavors ja podem començar a parlar sobre la pel·li. Aquesta delirant adaptació. Sí. Sí, És una cosa que la comentaré més endavant, però que és estrany que com que es fa molt pesada, molt més pesada i tot que la de Peter Jackson, per exemple, que és molt, molt més llarga i costa més seguir-li el fil. Sí,
Sí, anava a dir el mateix, perquè Mm. bueno, el muntatge és... I mira que la del Hobbit estava ben adaptat al llibre, doncs aquí, Sí, no sé, sí, sí. Mm. si em va anar una mica a l'olla. Vale. Bueno, llavors comencem amb Sí, la història, així que ens comença bastant a estar com un monòleg del Gandalf explicant-nos... sí. És una mica el... Tota aquesta idea de posar com molt pròlegs molt intensos que una mica va rescatant en Peter Jackson, Sí, que a mi allò. no és que m'agradin gaire, penso que et treuen una mica del ritme natural de la història. Potser aquí no tant, perquè ja estem al clímax, però en els Hobbits, per exemple, en el Germandat de l'Anell, Dues Torres, que comences com des de Hobbiters i mica en mica amb els Hobbits vas descobrint la resta de la història. És com que comences aquí, llavors de cop tornes a baixar i com que ja saps més coses que els personatges i no tens la mateixa relació amb ells. Ah, sí, això té sentit. I a part, Mm. aquí crec que no aporta gaire Mm. en aquesta pel·li, en concret. Mm. Com que Sí, sí, sí. t'introdueix com... A mi em valia més que enterar-me de què estava passant, perquè és com... Mm. Perquè és una espècie de monòleg del Gandalf fer-te com una espècie de resum del que passarà, però tampoc diu res Sí, concret. sí, sí. I llavors, Mm. després tornen enrere Sí. i estem a Rivendell. Mm. És que jo quan va començar això no sabia què estava, o sigui, no sabia en quin moment de la història estàvem. O sigui, Sí. sí que al final ho vaig entendre. Suposo que si no hagués sabut res del Senyor dels Anells hagués entrat millor, però en aquell moment era com, vale, ens estan canviant tota la història del Senyor dels Anells i estan com començant des de Rivendell o Mm. llavors després t'enteres que la història es fa a modo de flashback. Sí. Clar, en aquella conversa que tenen hi ha com detalls de coses que diuen i, per exemple, òbviament veus en Frodo que li falta un dit i si Clar, coneixes la història ja saps que és el final. clar, sí, sí. Sí, sí. Mm. Però clar, al principi era com... estava una mica confusa. Sí. Llavors, Mm. això, la història comença quan arriben en Bilbo, en Frodo, en Sam, en Merry i en Pippin arriben a Rivendell per l'aniversari d'en Bilbo, del Sí. 120 aniversari d'en Bilbo, per celebrar-lo. Sí. I tots estan una mica de jajas, estan allà, també estan l'Elrond i el Gandalf, Sí. i s'estan com mig avorrint tots i en Bilbo s'està dormint. I llavors Mm. el Bilbo es dona compte que al Frodo li falta un dit. Sí. Mm. I llavors diu ara, en plan, què ha passat, no sé què, llavors en Gandalf diu, bueno, hi ha aquest bard random de Gondor que Sí. us explicarà la història. En un moment d'aquest pròleg fan com un resum del Hobbit, però fan com Sí. una cançó llarguíssima que no s'acaba mai, Sí, que em va agradar la idea, però era com que no... sí, clar, com que no. aquesta pel·li en teoria és la continuació del Hobbit de Rankin and Bass, Sí, sí, sí. doncs té sentit que et faci com et fiqui en context què està passant, Sí, però a la vegada és com una mica... Sí, però és que el del Bard em sembla super aliat, en plan, sí, aquest tio random de Gondor i sí, es posa a cantar i és com, què està passant? que els està explicant la història a la gent que ha viscut aquella història. Sí, clar, sí que li estan explicant en Bilbo què ha passat, però igualment en Bilbo s'està dormint, Sí. no s'entera de res. Però bueno. Mm. Llavors, això et fan el resum del Hobbit, del Rankin and Bass, en plan amb les imatges tal qual de la pel·li. Sí, I llavors et fa el resum del Hobbit i de cop estàs Sí. ja a Cirith Ungol. En plan, és com Sí. que no t'explica... Sí que en Sí. algun moment et fa com un petit resum del principi Mm. del Senyor dels Anells, però ja està, o sigui, no t'explica que sé res. sí, Sí, em semblen com les decisions de com intercalen les trames, diferents trames, em sembla com sí. Ho anem veient més, però queda com salts molt molt estranys tot i... forçats, sí.
però al principi em sembla tremendament caòtic. O sigui, primer et fa el monòleg del Gandalf, després estàs a Rivendell, després et fa com el resum del Hobbit, però després estàs a Cirith Ungol, però després et torna a fer, et tirar enrere al principi del Senyor dels Anells. Sí. I després tornes a Cirith Ungol. Com que és molt caòtic i sí, no sé. I a part, tot amb aquestes cançonetes que a vegades estan bé, però tampoc... Bueno, no sé. I llavors, clar, comences a Cirith Ungol en el moment en el que han capturat ja en Frodo, i llavors estan Sam sol. L'únic que em sembla com ridícul que l'anell estigui tirat por ahí. Sí, això també em vaig apuntar. L'anell, la fibló i la capa d'en Frodo, que estan per allà i en Sam se les troba i s'ho agafa. Sí. És que... És com ridícul, és que no sé, com... Lo de l'anell tirat, o sigui, l'altre, doncs mira, encara, però que l'anell estigui tirat tal qual, allà al mig. I a part està com... O sigui, tota la part aquesta del Sam intentant entrar a Cirith Ungol em sembla bastant ridícul, en general. Perquè és com que primer està a la porta, però després com passa per un túnel, que suposo que és el d'Ella l'Aranya, però i llavors torna a veure Cirith Ungol, però torna enrere, llavors dona una volta estranya i va per l'altra porta, la porta dels corps, dels 3 corps. Jo no vaig entendre res, o sigui, no vaig entendre per què donar tantes voltes. Suposo que estava buscant una entrada. Al principi pensa com que diu, vale, doncs me'n vaig jo a llançar l'anell i ja està. I segueix una mica endavant. Llavors hi ha tota aquesta seqüència de... com que es comença a imaginar va ell amb l'anell, que seria molt poderós i tal, però és una seqüència com que s'allarga molt. És molt llarga, o sigui, per què era tan llarg? O sigui, jo estava com... No, o sigui, sabia què estava passant, perquè... Bueno, o sigui, clar, s'entén que és l'anell com fent-li visions, però a la vegada és molt llarg i també és tot com bastant... com un somni febril, en plan, no? Perquè és el Sam imaginant això que estàs dient. S'imagina com que ell és superpoderós i té un exèrcit, llavors derroten en Sauron i converteixen tot Mordor en un jardí. Però tot és molt llarg, dura molt i no saps per què. Com que per què està tenint aquesta visió. Sí, saps que està tenint aquesta visió, però és que per què és tan llarg? Per què és tan llarg? És com coses així com que s'allarguen molt i llavors hi ha coses importants de debò per la trama que o no les posen o les resumeixen molt curt i... També això de la visió també va sumat al caos que dic del principi, perquè és com estàs aquí a Cirith Ungol i llavors de cop el Sam fa això i llavors després té la visió i no saps què està passant i llavors tornes al Sam i llavors el Sam decideix tornar a entrar a buscar el Frodo per fi. Al final d'aquesta visió té com una... es nota la seva baixa autoestima i diu, vale, potser millor que vagi buscant Frodo i ho fem tots dos i ja està. Sí. Sí, jo pensava... És que hi havia moments que t'ho juro que pensava que es passarien pel forro els llibres i farien el que volien. I que... O sigui, al principi, saps, amb lo de Rivendell, vale, jo pensava que començarien el llibre directament a Rivendell i que d'allà anirien a Mordor. En plan, com que tots estaven tan alegres i tant com el complex del Bilbo, no sé què, pensava que era el moment en què arribaven a Rivendell i anaven cap a Mordor. I llavors que ja et faria un flash forward, però no, tot era un flashback. Llavors aquí, amb el del Sam, realment em vaig pensar que el Sam aniria sol, però no tenia cap mena de sentit. No sé, la forma en la que estava muntat i estava fet era com... No sé, jo no sabia per on anirien. Bueno, però que al final és que dona moltes voltes, llavors per això era com, què està fent? Sí. I llavors al final sí que decideix anar a buscar en Frodo. I llavors em va fer molta gràcia que diguéssim lo de Frodo Lives. Sí, també ho vaig pensar, sí. Perquè és el meme aquest que és... Bueno, un meme que s'ha fet tan famós com... dels hippies.
no? Sí, dels hippies, però ha anat evolucionant amb el temps. I, Sí. de fet, ho diuen, no és l'única vegada que ho diuen diverses vegades. De fet, bastanta gràcia. Mm. Podríem parlar d'aquest tema dels hippies, Sí, de com seria bastant interessant. en el seu moment van... Mm. Van adoptar el Senyor dels Anells com a simbologia Sí. pròpia, sí. Sí, sí. Sí, sí. S'ha de fer recerca per això, però seria interessant. Mm. Vale, llavors després tota aquesta part del Sam es queda així com a l'aire i Sí. sí que entenc, està bé. Però la cosa és que la part del Sam dura molt i jo pensava que Sí. només... Veus, una de les coses que no sabia per on anirien, jo pensava que només farien la part del Frodo i el Sam. Però de cop van a Minas Tirith. Sí. I aquí he de dir que el disseny de Minas Tirith m'agrada molt. En plan, és molt random i no té gaire sentit, Sí. però a la vegada Mm. m'agrada bastant. No sé, sembla com que aquella punta que surt de Minas Tirith, com que és com més estreta i acaba com amb una torre. I a la punta queda com flotant sobre el no-res, connectada a Minas Tirith, però la punta està com flotant, no hi ha res a sota. I com que em vaig fixar com que hi ha la Torre Blanca com que és molt, molt alta, que potser si estem més acostumats a com ho representen Peter Jackson o l'Alan Lee, com que no xoca una mica que hi hagi una torre tan alta perquè queda tot més com igual. Va haver un moment que em va fer bastanta gràcia perquè hi ha un moment que dalt de la torre blanca, hi ha una bandera. Sí. I la bandera és, si Clar. tenint en compte tot, el tamany, Sí. és absolutament gegantina. O sigui, és una bandera, no sé, que fa, no sé, molt, 20 metres, no sé, molt alt, molt gran. Sí, sí. Sí, però el disseny és bastant maco. Clar, i aquí veiem en Pippin, que en Pippin de sobte ja forma part de la guàrdia de Gondor i no se'ns explica res de... Clar, òbviament sabem que és un hobbit, però tota la història de com acaba arribant a Minas Tirith i que acaba sent de la guàrdia de Gondor, com que no es diu res, simplement arriba allà. Sí, sí que és el disseny bastant semblant al típic de Minas Tirith, tot i que normalment Minas Tirith és completament circular, aquí és semicircular. I el castell de tota la part de dalt també és super exagerada. Bueno, totes les muralles tenen formes així una mica... Bueno, és bastant orgànic, no? Suposo que s'adapta bastant a la forma. Sí. Després es veuen plans des de dalt i es veu que tot és super... Hi ha com molts camps i hi ha jardins i tal. Sí. I és tot molt exageradament gran. I llavors, això, a la punta, no recordo com es diu, però la part aquesta és una espècie de muntanya, torre estranya, que hi ha una torre aquí dalt de tot. O sigui, el sortint, en comptes de ser simplement com els de Peter Jackson, que aquí es veu que és com una espècie de quilla d'un barco, no? Quilla és la part de dalt d'un barco. Sí. Aquí és com una torre com una part natural de terra que sobresurt cap amunt en forma de punxa i a dalt hi ha una torre. Sí, no té absolutament res a veure amb ja fet, els dissenys del Peter Jackson s'assemblen... No, els dissenys de Tolkien s'assemblen molt més als de Peter Jackson que aquests Sí. de la pel·li de Rankin and Bass. I em va agradar que quan et comences a escriure Minas Tirith es veu tot molt verd i molt maco i és de dia, però de sobte hi ha la transició que es fa de nit i de sobte és tot el setge dels orcs que de sobte està tot mig destruït i no sé, em va agradar com aquesta transició tan radical. Jo crec que no feia... Sí, crec que no feia falta explicar, o sigui, ensenyar Minas Tirith abans. Jo crec que amb la guerra ja s'hagués entès. Jo crec que s'hagués... Sí, mola... Jo crec que aquesta transició hagués molat al final. Saps? Al final, quan tornen a Minas Tirith, allà sí que hagués molat veure com estava tot destrossat i he fet la transició al verd. Que hagués tingut més sentit. Aquí jo crec que és una part d'aquesta... Això que es suma a
el lío que tenen al principi de tot, perquè és com que Sí. van tan a saco com que es lia una mica. I el fet de que t'ensenyin com està abans i com està després, sí, jo crec que si t'haguessin entrat directament amb la guerra, sí, amb la batalla, com que, no sé, que no hagués sigut tan lío. Bueno, i a part, bueno, aquí tota aquesta part de Minas Tirith ja és bastant random, Sí, perquè ja, Sí, bueno, però- t'ensenyen els Nazgûl ja, sí, que no són, si semblen més com zombis, en plan, són com més sí. ressuscitats, perquè semblen cadàvers Sí. així com ressuscitats, perquè no són el típic que estan coberts i no Sí. se'ls veu el rostre. Són, en aquest cas, excepte el rei bruixot, Sí. la resta són això, són com una espècie de zombis que van sobre cavalls Sí. alats. Sí. Bastant curiós. El disseny em va agradar. A mi també, em va semblar bastant original. I, bueno, llavors aquí ja tot molt sense context, i estàs amb lo del Denethor ja Sí, t'ho presenten tal qual, que el Denethor està en plan modo pessimista. sí. Com que el Denethor que ens queixem força d'en Peter Jackson que el va com comprimir molt i resumir molt i no té la mateixa profunditat que té el llibre, però aquí encara el resumeixen més i et queda com un personatge molt, molt simple quan no ho és. Sí. I a part, o sigui, aquí té la part que sí que es justifica que està una Sí. mica així a Mandalorian per al Palantir, Sí, que les de Peter Jackson no et diu res dels Palantir en cap moment. Bueno, a la versió es veu a l'estesa, però res, no, Sí. tampoc no... Normalment jo veig les de cine, però bueno, igualment. Sí, jo també, sí. Com que aquí sí que es veu lo dels Palantir. L'únic que Sí. també t'expliquen lo dels Palantir com super malament. Si no... Sí, Els Palantir diu que són... Els Palantiri? Et diu que els Palantiri són pedres màgiques de mags per veure el futur. sí. Ja està. I, bueno, i a part, no està el Faramir, tampoc. Està la part del Faramir, s'ho treuen de sobre. Sí que crec que surt de fons després, però aquí Es com pot que no hi... intuir que és en Faramir al final, però... Sí, intuïm nosaltres que és el Faramir perquè sabem qui és. I perquè està amb al final surt amb la Eowyn, Sí, i si sabem la història sabem que acaben junts i podem intuir-ho. clar, però... Sí, si veus aquesta pel·lícula per primera vegada sense saber res, Sí. no saps qui és aquell personatge després. Mm. I aquí tota la trama d'en Faramir, que està com... Bueno, tota la part del Denethor i el Faramir com que no existeix i és simplement un Denethor super deprimit, es vol matar ell mateix. I al final el Gandalf deixa que es suïcidi. En plan, com que el Denethor li diu no, però mira, arribarà tot, arribaran i ens mataran i tot, i s'acabarà i serà terrible, i en Gandalf diu, vale. Ok. I com que de sobte ja va semblar recordar que ja com que no es veu que es mor, simplement en Gandalf segueix narrant i diu i així passa en Denethor i com que ja d'en Denethor ens n'oblidem de sobte, surt un moment i ja ens n'oblidem Sí, i la història segueix i ja està. sí, i al final d'aquesta seqüència es queden al Gandalf, amb el... Quin hobbit anava amb el Gandalf, perdó. Pipín. Amb el Pipín, perdó, és que sempre m'oblido. Mm. El Gandalf amb el Pipín com deprimits a dalt de la torre aquesta de la punta de Minas Tirith, com Sí. tristos, en plan, bueno, ja està, és el final de tot i morirem, no sé què. Sí. Llavors, en aquest punt de la pel·li han passat 30 minuts, ho vaig mirar perquè em va semblar com bastant loco, que és quan en Sam aconsegueix entrar, llavors, a dins de Sí. Kirith Ungol. Triga mitja hora en entrar a Kirith Ungol. Sí, Em sembla moltíssim per tenir en compte tot el que hem d'explicar. sí. Llavors la part de Kirith Ungol jo penso que està més o menys bé, que diu que bueno, que es troba que ja els orcs són tots morts i més o menys explica que s'han estat barallant i tal i se'n troba un de sort que s'acaba tirant ell mateix al buit fugint d'en Sam.
Buah, aquesta part... Bueno, primer volia comentar una cosa que em va Sí? cridar l'atenció, que és que crec que no van tenir gens en compte la pronunciació que tenia de les paraules pròpies Sí, del lore sí, de Senyor dels Anells, que és que a Kirithungol li diuen Cirithungol i a sí, Minas Tirith li diuen Minas Tirith, sí, com que... Bueno, en realitat és un detall, però sí, que en Tolkien aquestes coses les tenia sí, bastant en compte. mm, Llavors sí, això, arriba en Sam, es troba al pot de la llum sí, d'Erendil, així com una mica aleatòriament, mm, el té dins de la sí. cava per casualitat, i és la forma que aconsegueix entrar. L'animació de la llum és potent. Sí, és literalment llum. O Sí, sigui, no és llum animada, és una sí, gravació d'uns lents, uns flares d'aquests de llum, sí, tal qual, sobre la pantalla. Bueno, està bé, en plan, no sé, això... sí, Mira, és que em va fer molta gràcia, lo de sí, el Sam entrant dins de la torre i trobant-se amb aquest orc que li explica tot el que ha passat, sí, però és com que quan agafes l'anell ja tens el poder de l'anell sí. en aquesta pel·li. Sembla això, és com que en Sam quan agafa l'anell i llavors es posa així com molt seriós, és I es com posa a brillar. es posa a brillar de color verd. Si jo vaig pensar en plan rotllo bola de drac, saps? Quan Sí, es posen superpoderosos, pues és en sí, Sam. I jo vaig apuntar-me a Sam Mega Instinto, saps? En plan, sí, com superpoderós i super sí, temible, i l'orc simplement s'espanta i se'n va. I ja està. sí. Mm. I es tira, I i calma, mor. sí, estira. Sí, és bastant Mm. curiós. A mi em va fer bastanta gràcia. Aquest Sí. moment era com bastant... What the fuck? Mm. Vull apuntar una cosa que abans m'he oblidat de comentar-ho, que és que amb això sí que m'agrada, que al principi de tot el Sam està mirant a la torre i veu els orcs i llavors Mm. ell diu que en Bilbo els hi deia goblins, però són orcs, en Sí, plan que és el mateix, com que sí, et sí, deixa sí, bastant clar que són el mateix tipus, sí. la mateixa espècie, això em va agradar bastant. És que et posa com, hi ha molts com detalls pel mig que són de lore més o menys profund. Al principi recordo que diuen com que deixen entendre tota la idea d'en Tolkien que tot era com l'origen mitològic anterior a l'època dels homes. Com que hi ha una frase que deixa molt clara aquesta idea. També de les àguiles també hi ha molts detallets, diuen algunes coses que, És veritat. I al que final com de tot que, també. que com que està molt bé, però tenint en compte com és la resta de la pel·lícula, estàs una mica descol·locat que de sobte et diguin una cosa així. Bueno, llavors ens estan trobant Frodo. Mm, Aquesta part era una mica estranya quan es troben. mm, mm. Aquí, sí, saps el Senyor dels Anells a les pel·lis que diuen que són com bastant... tenen una relació bastant homosexual entre ells dos. En plan, Sí, la gent ho diu. Bueno, sí, pues sí, aquesta escena em va semblar sí, encara més que a les pel·lis de Peter Jackson. sí, Com molt romàntic, com, uau. sí, Si s'haguessin fet un petó no m'hagués sorprès res, sí, sí, perquè estaven com... Era molt estrany, però bueno. Després ja, o sigui, això és l'únic moment que diria, uau, en plan, realment estan com super sí. s'estimen. Clar, és això que es necessiten la germandat de l'anell, les dues torres, però sobretot les dues torres per la relació d'en Sam i en Frodo davant els perills amb, que clar, necessites per això entendre la seva relació per aquest moment que les coses ja s'han començat a tòrcer força per, a, per connectar bé amb la seva relació. Clar que nosaltres ja ho coneixem la història en aquest moment ja sabem què ha passat i sabem la relació que tenen,
per entendre la situació, però clar, amb aquesta pel·lícula, com que és el primer moment que els veiem junts i que no té el mateix efecte de quan ho has vist tot. De fet, sí que hi ha com flashbacks, si no sé com explicar-ho. Hi ha un moment que sí que es veuen quan el Gandalf li dona la missió a en Frodo d'anar a buscar, anar a Sí, tirar l'anell, que sí que se'ls veu sí, junts, sí, i també és com bastant homo perquè és com que viuen junts i són com... No sé, o sigui, no s'entén exactament, en plan, no saps realment què els hi passa, en plan, què estan fent. sí. Mm. I llavors, els veus a ells dos anant junts, vivint, si sembla que estiguin vivint com junts, vivint Sí. a l'atzucac, i se'n van els dos com a buscar a tirar l'anell. Mm. I llavors, no sé, aquí és un d'aquests moments. O sigui, a part, hi ha aquest moment i després ja cap endavant tot el... Mm. O sigui, els veus aquí sortint de la comarca, que de fet el disseny de la comarca em va agradar bastant, o sigui, és com bastant senzill, Mm. però em va semblar Sí. bastant maco. L'únic que totes les cases eren l'atzucac. No sé si et vas fixar, totes tenien la mateixa porta, tots eren iguals. Bueno, Mm. i aquí és el moment ja que els veus junts de veritat, parlant i interactuant. Llavors aquí tenia apuntat que hi ha una espècie de visió d'en Frodo del futur, d'ell agafant els barcos, però no me'n recordo Sí, molt bé sí, per sí, què sí. tenia aquesta visió. Sí, es posa, mira per la finestra, té la visió i ja està. Ah, vale. Mm. I aquí, bueno, ho hem dit abans, però enmig de totes aquestes, normalment és en transició d'escena a escena, hi ha cançons. Pues aquí era una visió de Fraud of the Nine Fingers o alguna així. Sí, Després hi sí. ha, no sé, hi It's ha so altres. easy not to try. Sí, sí, la de l'anell, la dels poders de l'anell, que no sé què et deia. Sí, la cançó deia alguna Sí, del... The Ring of Doom, no és? Sí. sí. Em fa, aquesta de It's so easy not to try em fa molta gràcia perquè això es diu, és molt fàcil no intentar-ho, doncs no ho intentis. És veritat, aquesta la diuen. La Sí, diuen, crec que quan estan a punt d'anar cap a al món del destí, que sí sí. Mm, que diuen això, precisament, lo de mm, podríem no intentar-ho, però ho farem igual. sí, I llavors, bueno, aquesta part és quan comença la part més farragosa de la pel·li, jo crec, sí. Mm, que és en Frodo i en Sam arribant al món del destí. mm. Ah, es diu així en català? O és Món del l'altre? fat. Del fat. Vale. Sí, Que a la pel·li de Peter Jackson ja es fa lent, però aquí es fa ultra lent. sí. Mm. Per tant, estan cansats com tota l'estona, no... Sí, Sents com que no... No sé, com que el temps no passa perquè tots els fondos són... O sigui, sembla que estiguin sempre tota l'estona al mateix lloc. Sí sí. que hi ha moments que t'ensenyen el paisatge, però és com, uau. Mm. Hi ha un moment que em va fer bastanta gràcia que diuen God help us, Sí, com que no té gaire sentit dins del context del Senyor no, dels Anells. no. Mm. Tenint en compte que no tenen el concepte de Déu, no existeix per ells. O sigui, existeix Sí. Eru, però crec que com a tal no sé no sé si saben si existeix. Sí, crec que sí. Però, Sí, en plan, no li diuen Déu. no. I es tenen com més... Tenint en compte tots els Valar, com si fos una religió politeïsta, Sí. que clar que no, que això no tindria sentit que parlessin en singular, ni que els oferissin ell com a Déu. Llavors van caminant i es cansen, en Frodo està molt cansat, tenen set, no sé què, com fa, tot és molt lent. Tota l'estona, no sé, tot això se'm va fer ultra farragós. Sí, Llavors ve la meva part preferida, t'ho juro, és la part que més em va agradar. És quan es trona els orcs. sí. Ja. La cançó, boníssima. Sí, sí, em va agradar molt. Where there is a whip, there's a way. Sí, Era és bastant... un joc de paraules perquè diuen l'original és Where there's a will, there's a way, Uh -huh. que vull dir, si
si en tens ganes de fer-ho, ja te'n sortiràs, una cosa així. Però aquí diuen where there's a whip, there's a way, on hi ha un fuet, doncs, acabarà sortint aquella cosa. Sí, sí. Aquesta cançó em va agradar bastant. O sigui, és com Sí, bastant animada. sí. I tota aquesta part em va fer bastanta gràcia. Mm. Sí, m'agrada que aquesta part passi, perquè les pel·lis de Peter Sí, Jackson només està la versió extendida, la versió sí, extesa, sí, i aquí està bé que surti. També em va fer molta gràcia com fugen d'allà, perquè és quan es troben amb els sí, humans. sí, Llavors, aquí hi ha una part com... És super com racisme, en plan, els humans diuen no, els humans anem primer, i els orcs s'enfaden, llavors van Sam en plan heroi del poble orc, sí, dient no, heu de lluitar pels vostres drets, heu d'anar primers, no sé què, i sí, llavors després posa a dir lo de com matxacar-los, no sé què, per sí, menjar-se'ls, en plan, sí. que ho deia, ho havia escoltat abans, que hi ha com aquí el callback al moment Sí, d'abans, que ell ho escolta, i llavors és quan podem fugir. Em va fer molta gràcia com aquest moment de trifulca entre orcs i humans. sí, I en Sam així com heroi del poble orc. sí, És que aquí, sí, aquí fem una mica de jajas, però a mi sempre m'ha fet com... M'ha cridat bastant l'atenció com es tracten els orcs dins de l'obra del Senyor dels Anells. sí, El fet de que se'ls tingui com éssers que estan completament corromputs i no poden tenir redempció sí, possible. I, però a la vegada hi ha moments de les pel·lis i dels llibres que els veus com a criatures, com són éssers intel·ligents més, sí, en plan com humans, que sí, no són humans però que tenen la seva pròpia cultura, tenen el seu propi, la seva pròpia sí. de fer tenen fills, tenen Sí. famílies, en plan, En Peter Jackson jo diria que ho va... Com que no ho va posar gaire, suposo... Més o menys s'entén perquè també és moltes coses a explicar i és més senzill posar-los com un exèrcit dels dolents i ja està. Però em va agradar que als Anells de Poder hi ha una escena d'un sí, orc que que té és el una que tenen. família i tal, i que hi va haver molta gent que potser coneguent només les pel·lícules es va queixar, però que això, coneguent els llibres, és una cosa real i que està bé que es tingui en compte perquè els dona molta més profunditat a aquests éssers, no només els dolents i ja està, i com que Clar, tenen a mi també, aquests admiració i odi cap en Sauron. clar, sí, és com que són criatures que estan obligats a seguir en Sauron, però perquè Sí, sí, tenen com una espècie de maledicció sobre seu, que és com sí, quan els van crear, sí que són com no estan creats com a tal per Morgoth, sinó que es van ser subcreats, i van ser barrejar espècies i al final van sortir els sí, orcs, però al cap i a la fi són criatures que són criatures d'Aero també, en plan, al final són subproductes de criatures d'Aero, llavors al final una part sí, seva sí que té voluntat, havia de ser criatures pures en algun moment, llavors hi ha algú que encara està dins seu i d'alguna forma tenen una part que és més humana, saps? Entre cometes, sí, com que se'ls fica, no són tan, no és blanc i negre, en plan, són completament sí, dolents, saps? Sinó hi ha una escala de grisos i això va a sí, vegades es perd. Sí que les pel·lis de Peter Jackson hi ha moments que a mi em fa gràcia com que es veu que hi ha com l'opressió aquesta o sí, sigui, això sí. es veu que hi ha opressió per part d'en Sauron i d'en Saruman i veus que els orcs estan una mica maltractats i a mi em fan paneta. Sí, A mi sempre m'ha fet una mica de paneta. I m'agrada allò de els Anells de Poder quan tenen aquest moment com que, de fet, a la primera temporada els veus que l'Adar els tracta bé, sí, els té sí, real a sí. Messi i, i llavors a les pel·lis de... I llavors,
quan arriben Sauron és quan Sí. se senten obligats a seguir-lo. Sí. I el Sauron sí que els té com a esclaus. Sí. Llavors, em va fer molta pena que va morir l'Adar perquè era com... Joder, sí, Sí. sabia què passaria. Però era com Sí. l'única forma que tenien els orcs de realment ser com tractats bé i que en realitat sí que tenien la seva part dolenta de anem a invadir la terra de Mordor Sí. i anem a fer totes aquestes coses, però jolín, que tenien el seu punt bo, saps? Com són... Sí. I llavors aquí em va fer gràcia que hi hagués aquesta part de racisme d'humans cap a orcs. De veure com els humans els maltracten i els orcs pobrets. Bueno, no sé, va fer... em va fer com reminiscència aquest tema que sempre em té donant voltes al meu cap. Bueno, llavors es tornen a fugir i tornen a passar més o menys exactament el mateix abans, que estan com caminant por ahí. I estan... Ara llavors tornem a Minas Tirith i surt en Grond. Surt Sí. l'ariet aquest que utilitzen. Sí. I surt el rei Bruixot, Sí. que ara aquí encara va en un cavall alat. I llavors té aquest mini enfrontament amb el Gandalf. Sí. Que el rei Bruixot té una veu com... Ridícul. Vaig apuntar perd aura al parlar. Sí, sí. Perquè al principi és el rei Bruixot, en plan, amb la caputxa se la treu, no té cara, és simplement una corona flotant. Sí. I llavors com parla i és com una espècie de veu com estranyament aguda, així mig deformada metàl·lica, com que no es correspon gens amb el que estàs veient, saps? Sí. I una mica ridícul, pobret. Sí. Va entrant aquí a Minas Tirith i llavors després tornem a passar a la trama del Frodo i el Sam, on el Frodo té el somni aquest... És que veus com coses que... Per què fas això? En Frodo té un somni super aleatori on es troba... És com que... Crec que és un somni en el que ell van a fer la missió de tirar l'anell, però tot els hi surt bé. Al principi del somni. Perquè van caminant com si fos per camps verds i es troben al món del Fat i arriben tal qual, es troben uns orcs, els saluden en plan, hola, què tal, són col·legues, són majos. I llavors arriben al d'esto, no sé si tiren l'anell, estan com superbé, en plan, tot bé, tot bona onda. Llavors quan baixen es troben en Gandalf, però el Gandalf es converteix en un orc i després en Sam també es converteix en un orc. És com que tot comença a anar malament. Bueno, no sé. És un detall d'aquests que no porta gaire enlloc, però el fan i el fan molt estès, que dius, bueno, vale. A mi em va fer molta gràcia aquest, però també és com per què està passant això. Sí. Em va fer molta gràcia el moment en què saluden els orcs i són com super simpàtics. Sí. Aquí hi ha el moment de Cracks of Doom, que hi ha les cançons aquesta amb l'ull de Sauron, que el veus allà flotant i que... Aquest moment és molt semblant a les pel·lis de Peter Jackson, quan hi ha l'ull que es veu el feix de llum vermell directament sobre seu i com ells s'han d'amagar. Perquè aquí entenem l'ull com a les pel·lis, és a dir, com una cosa física o com a... Sí, jo vaig entendre que estava sobre Barad-dûr, literalment flotant sobre l'aire, i que en aquell moment hi ha l'ull, o sigui, hi ha l'ull del feix de llum perquè els núvols s'aparten un segon i llavors l'ull pot com enfocar sobre seu. Després, al final de la pel·li, quan tiren l'anell i tot, l'ull es veu com es destrossa, com es mor. Llavors aquí tornen a aparèixer en Gollum per primera vegada. Sí que no es dona per entès que hagin estat amb ell abans. Sí. Simplement és com que en un moment en Sam diu que els estarà seguint i els està seguint. I ja està. Sí. I aquí vaig notar com que encara que és l'única escena que veiem en Gollum, com que intentaven posar-hi tota la trama com que haguem de sentir pietat per en Gollum, que té aquell moment quan ja l'estan esborralant amb la fibló,
com que es posa com molt recollit i que diu que no li facin mal i tal, com que intenten buscar tota aquella trama, però clar, també és l'única escena que el veiem i a més és un moment de la història, ja el món del fat, que potser ja no toca buscar aquesta trama i que en Gollum ja ha d'anar a totes a recuperar A buscar. l'anell. Sí, perquè en aquest moment en Gollum els ataca i el fan Sí, fora. sí, I quan el fan fora és això, és el que tu deies, que el fan... Això fa com molta aparenta estar com molt encongit i com, ai, perdó, no sí, sé què. I llavors en Sam li perdona la vida. I sí. se'n va. Mm, I llavors és això que deies, que és com... mm. Que per... Això hauria d'haver vingut molt abans, o això Sí, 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 és com una espècie de reminiscència a la part d'aquesta sí, del Hobbit, però que també està en el Senyor dels Anells, però al principi de les dues torres. sí. És una No cosa ara. sí, que s'ha d'haver anat construint i no posar-la ara ja que és al final. A mi em va fer molta pena el Gollum, aquí em va Sí, semblar bastant memorable. mm, Bueno, llavors al final troben les portes de... La porta aquesta que entra dins del món del sí, fat, que és molt petita, és tamany Hobbit. sí. Mm, Llavors aquí ve mm, la part aquesta de... Entren al d'esto. Llavors mm. és quan en Frodo diu que no tirarà l'anell, Sí, es fica l'anell i se'n va. Llavors en Sam va a sí, buscar-lo. I la trama es queda allà. sí. Perquè s'entén que això, bueno, en anglès són The Cracks of Doom, no sé com es diu en català. Esquerdes del fat. Les esquerdes del fat són Mm, com una espècie de laberint intrincat que hi ha per dins sí, del món del fat, mm, com bastant llarg i gran, i és com, bueno, mm, mm, es perd per allà en Frodo i en Sam el va buscar. mm. Llavors passem un altre cop a la trama de Minas Tirith. I és que jo, mira, una altra cosa d'aquestes coses que et deia que no sabia per on tirarien. Perquè jo va haver-hi un punt que pensava que no hi hauria la batalla de la Porta Negra, perquè estaven tardant tant en la Vale. trama Sí, sí, sí. dels camps del Pelennor que jo pensava que seria simplement la batalla dels camps del Pelennor i punt. Però no. O sigui, perquè aquí hi ha la mort d'en Theoden, que a part és com Sí, supercutre. sí, sí, sí. Sí, com amb molta... com Mm, super pena, en plan, que cutre, saps? Com... sí, Perquè de cop és com que a, a Mordor, com que és, el núvol es fa com més intens, mm, i llavors de cop el cavall d'en Theoden s'aixeca i tira en Theoden i en Theoden mor. sí, I això. sí. El narrador com que comença i diu, vale, en Theoden s'ha mort. Sí, exacte. I s'ha mort i tu. Bueno, Bueno, pues s'ha mort. Si tu ho dius... Bueno, llavors apareix el rei Bruixot un altre cop, però aquesta vegada en comptes d'anar amb un cavall alat va amb la bèstia alada. I per fi apareix la Eowyn, que jo pensava que no sortiria ja en aquest punt, sí, perquè no surt a la mort del Theoden, mm, de cop apareix ara. sí, I a part en Theoden mor ara i no mor... sí, O sigui, és com que mor molt abans i de cop ja sí, sí. la amb el rei Bruixot. Bueno, hi ha tota la part aquesta de l'Eowyn que Mm, simplement passa. Sí, em va agradar quan sí, en Merry l'ajuda. mm, També sembla que l'Eowyn, quan utilitza l'espasa per tirar la bestialada, és com simplement hi ha una explosió de llum i la bestialada sí, cau. sí. Mm. No, sobre l'Eowyn, que també és això que la veiem per primer cop en aquell moment i no tenim tota la trama i construcció de personatge que fa que arribi allà, sinó simplement està per allà, es treu el casc i amb l'ajuda d'en Merry maten el rei Bruixot. Clar, suposo segueix tenint el, la idea més general de que de sobte és una noia que està al mig de la lluita i mata aquest enemic tan poderós. Però penso que també és important tota la història de l'Ewin en si,
les seves raons per anar a la batalla i tot el context de Rohan, que aquí les perd totalment perquè això que he dit apareix ara sense cap mena de context. Ai, que no m'ho he explicat abans, però l'arribada de l'exèrcit de Rohan estava Molt... bastant bé. Sí, Bueno, sí, va estar bé, o sigui, no és sí, l'èpic que és a l'Esprit de Peter sí. Jackson, però mola, si sona el gai, llavors és com tots, Sí. mira, i llavors arriben, Sí. és aquest moment. De fet, correspon al moment en què en Sam i en Frodo reprenen la marxa, perquè és com que el fet que ataquin a l'exèrcit fa que Sí. en Sauron perdi poder, i llavors és en la trama del Frodo i el Sam es Sí. correspon amb vale, ara podem seguir caminant. Sí. Llavors aquí fa tota la part de l'Ewin que no és tan poc, és tan èpica, però bueno. I a part, és com que li talla el cap al riu Bruixot, tot i que no té cap. Sí. Llavors l'exèrcit marxen mig corrents, però llavors arriben els barcos i és com, vale, arriben els barcos, però de cop és en Aragorn, però ni en Gimli ni en Legolas surten i Sí. tots els orcs surten corrents. Perquè tampoc hi ha... Tot l'exèrcit dels morts tampoc apareix. Ja, tota aquesta trama tampoc l'han explicat, simplement arriba l'Aragorn amb els barcos i ja està. Aquí és quan passa... Aquí també és com una decisió molt estranya perquè llavors derroten l'exèrcit i és el que et deia abans. Jo pensava que tot passaria aquí a les batalles al camp de Pelennor perquè els temps és com que no em donaven, saps? Ja estaven al món del destí i encara estaven als camps del Pelennor. Sí. Les línies temporals se les passen una mica pel forro, que en Frodo i en Sam estan com un quart d'hora a les esquerdes del Fat, mentre els altres encara lluiten a Pelennor i llavors se'n van fins a la Porta Negra. Però és que, no sé si et vas fixar, però el narrador explica que han passat diversos dies. Sí, En Sam ha sí, passat també. dies buscant en Frodo a les esquerdes del Fat. Mentre... O sigui, tots aquests dies han estat allà dins del món del Fat, mentre derrotaven l'exèrcit als camps del Pelennor, recollint tot l'exèrcit, anaven fins a Morannon i llavors allà tenien l'altra batalla. Sí. Són coses que ja són al llibre i que si llegeixes amb atenció i t'ho vas apuntant tot queda ben quadrat i no s'entén que hagin d'haver hagut de dir doncs s'han passat uns quants dies aquí i ja està, quan es podria haver fet bé cenyint-se amb el llibre i hagués quedat bé. O sigui, en la pel·li està molt mal fet, perquè és com que porten dies dins del món del destí i això passa tot el mateix dia, clarament. Bueno, llavors porta dies buscant el Frodo, llavors quan el troba ja està passant ja estan lluitant en Gollum i en Frodo. Sí. Li arrenca el dit, i llavors fa lo de ballar i cau. Això m'agrada que fos lo de ballar i caure per accident, perquè és com el llibre i no és que el tiren. O sigui, sí que sembla més ridícul, però a mi m'agrada que sigui més com el llibre en aquest sentit, perquè és com molt per una tonteria, en plan per fi ho aconsegueixes i mira que ets despistat que, joder, en plan, l'has cagat. Tothom diu lo de les àguiles i llavors més o menys està justificat, però aquí, o sigui, les àguiles es marquen àguiles ex màquina, però molt bèstia. Sí. Si vols explicar exactament què passa perquè és surrealista. Surten de les esquerdes del Fat i corren avall perquè no els arribi la lava. I clar, aquí aquesta escena també és com... Clar, és una cosa com molt profunda en el llibre i el Peter Jackson us va saber adaptar bé, que com que s'accepten que moriran i ja està. I aquí com que queda com molt ràpid, que estan corrent i... Sí. Mira que tenen converses com sentats i tal, però aquí estan corrents i estan com... I arriben les... Estan corrents i...
aquí al final de totes les coses. Sí, Sam, Sí, sí, això, sí, tens raó, Frodo. I mentre van corrents i en plan, Sí. sí. Okay. que, que són les, per exemple, en Peter Jackson també posa aquestes rèpliques i en el context que ell les diu tenen com un to totalment diferent a com les diuen aquí mig corrent i de sobte doncs arriben les àguiles i els agafen a mig córrer. Bé, sí, exacte. Però és que, o sigui, el més surrealista de tot és que hi havia la batalla de la Porta Negra Sí, i llavors quan tiren l'anell, vale, tot es comença a destrossar. sí, Però què passa? Està tot l'exèrcit allà i sí, no passa com a les pel·lis de Peter Jackson que es queda casualment com rodejant l'exèrcit, en plan, com tot es destrueix menys l'exèrcit, sinó que sí, aquí moriran tots. Però què passa? Arriben les àguiles i sí. què fan les àguiles? Arriben moltes àguiles, milers d'àguiles, i s'emporten a tot l'exèrcit volant. Sí. Mm. Sí, però es veu gent muntada a cavall, agafada per les àguiles, com que se'n van. És que em va semblar com Sí, surrealista. Mm. Sí, aquí, sí, el que deia d'Àguiles Ex Màquina com multiplicat per 10.000, perquè és... Sí, sí, sí. Sí, no és el típic que arriben en el moment decisiu de la batalla, sinó que és com, vale, estàs a punt de morir i us agafem a tots i us salvem. Ja està. Bueno, llavors aquí ve la part aquesta. Sí que es veu que passen diversos mesos i que tot es recupera, Sí. no sé què. Hi ha la coronació de l'Aragorn. Sí. L'Anwen ni hi és ni se l'espera. Exacte. Sí, a part no surt ni a Rivendell ni res. No. No existeix l'Arwen. Sí. No. Em fa molta gràcia que ho mirin des de dalt, des de la punta aquesta de la Sí. torre de Minas Tirith, com que no participen Sí. de res. Clar, perquè en cap moment han tingut relació l'Aragorn amb els hobbits. Simplement Sí. estan allà. I bueno, llavors ja reprèn com s'acaba el flashback. Tot això era un flashback que ho estava cantant Sí. el Bard aquest Sí. de Gondor i llavors tornem a Rivendell. Llavors també veu un moment delirant. Sí. O sigui, primer expliquen lo de que en Gandalf s'anirà amb en Bilbo i en l'Elrond Sí. amb els barcos a Valinor. Llavors en Frodo demana d'anar. Sí. Com que la forma en què justifiquen que el Sam no pot anar no té sentit per mi. O sigui, dins del context de la pel·li és com Sí. que li diuen no, Sam, tu t'has de quedar perquè ja ho veuràs tu passant. Sí. Tu has de viure, però el Frodo en aquesta pel·li no està gens traumat, està perfectament Sí, bé, sí. només li falta el dit, però ja està la resta. I això li diu com tu Frodo, tu Sam has de quedar-te, ja veuràs, tindràs una vida, tindràs família, tindràs fills, no sé què. Bueno. I llavors ve això, el moment aquest més delirant de tota la pel·li. Explica-ho tu, sisplau. Sí. Al final, com en Gandalf fa la reflexió de tota la història en general i tal, i acaba dient potser hi ha un hobbit dins de tots nosaltres, o alguna cosa així. Sí, explica com que els humans... O sigui, totes les criatures màgiques desapareixeran, Sí. estan desapareixent, els nans s'estan quedant dins de les muntanyes, els elfs estan anant cap a Valinor, i llavors que només queden humans i hobbits. Llavors diuen, en plan, i llavors els hobbits que desapareixeran també? Llavors diu, explica, no, mira, tu, Frodo, ets més alt que en Bilbo, i tu, Sam, ets més alt que en Frodo, i mira, ells dos, en Merry i en Pippin, que són més joves, són més alts que vosaltres. En algun moment tots acabareu sent hobbits. Tots humans, tots com humans. Llavors, diu això que tu has dit. Potser hi ha un hobbit dins de nosaltres, sí. Li fa com un zoom
una mica i a la barquera d'en Gandalf. En Gandalf trenca totalment la quarta paret i diu, i és el dins de nosaltres. És com que està parlant, Sí, no sé què, si hi ha si potser hi ha un hobbit dins de tots nosaltres. Veritat. és que és com que Ai, amb la primera pregunta sola ja quedava clar que, bueno, que s'estava referint a això, al significat de ser un hobbit i tal, però és que com que ho exagera molt amb trencant la quarta paret i dirigint-se directament al públic. sí, el riure que vaig passar... És que no em vaig poder prendre en sèrio res del final, Sí, perquè a partir d'aquell moment, o sigui, clar, a partir d'aquell moment queden com 5 minuts, però en aquells 5 minuts vaig estar sí. com... És que no, acaba de passar... acaba de passar... Gandalf trencant la quarta paret i mirant-te directe, mirant tu. Com... Veritat, que ets un hobbit? En plan, Sí, que ets un... Sí. Sí, clar, sí, ja t'ho deixaven clar amb tot lo de... Com que dins de gent encara quedaran parts de Hobbit, no sé què, saps? Però, sí, sí, mare meva. I bueno, i després ja aquí ja està, sí. s'acaba, en plan, és com... Ja es veu que... Se'n van Frodo a les rades grises i aquell... És ben bé aquella imatge que hem vist que anteriorment que s'imaginava en Frodo, d'en en Gandalf, l'Elrond i en Frodo i en Bilbo sobre un vaixell, que és ben bé la mateixa imatge que havíem vist abans i ja està. L'únic que sí que es veu que està plovent per algun motiu. Sí, Els llibres no plou, veritat. no, penso Per que aquí no. està plovent. Simplement és com l'única diferència que hi ha amb la visió abans és que està plovent Sí, i el barco se'n va i ja mm, està. I s'acaba. sí, També hi ha el moment maco abans de Rivendell que el Frodo li dona el llibre del Hobbit a en Sam perquè sí, continuï escrivint-lo. sí, Això està bé. mm, I bueno, i aquí s'acaba la pel·li. sí. En fi, Uf, és tot un viatge. sí, Bueno, jo vull comentar així com a mig reflexió, mig comparació, que mm, sí que crec que intenta adaptar algunes coses més fidelment que les pel·lis de sí, Peter Jackson, mm, però no, o sigui, en el resultat final com que no ho aconsegueix. Que, no, sí, és com queda massa estrany, hi ha mm, decisions de guió que és mm, com se'n fan molt estranyes i crec que no tenen gaire sí. sentit. Moltes coses com que coses que s'inventa o que no són tan importants les allarga molt i acaben portant a no gaire res, però llavors, què és això? Que llavors perds temps per coses que són realment importants, que les ha de resumir en massa poques coses i jo sé, tot el tema de l'aniversari d'en Bilbo em sobra força. Penso que està bé que ho emmarquin que està el senyor com tocant i explicant la història, però penso que perd un temps que amb el retorn del rei no es pot perdre i que s'hauria d'aprofitar les coses que són importants explicant-les més bé i clar, si vols començar amb el retorn del rei també aquest temps és important gastar-lo en posar-ho tot en més bon context per la gent que no coneix la història i que veu de sobte aquesta pel·lícula. Estic bastant d'acord amb la teva Mm, opinió. És que mm, crec que crec que és una oportunitat perduda haver com mm. adaptat el Senyor dels Anells i haver-ho fet així, saps? Sí. Mm, Jo crec que hauríem d'haver fet les tres pel·lis. O tres sí. pel·lis o dos... O no, sí, Mm. tres pel·lis. Jo crec que hauríem d'haver fet tres pel·lis directament. I haver-ho adaptat tot bé. Però és una cosa que fins i tot en rànquing ja se n'han adonat que no funciona. Vull dir, en entrevistes després de treure la pel·lícula han dit que no... Per això que començar pel final no funciona. Sí, no, no funciona. Mm.
clarament no funciona. Sí, sí. I a part es deixen personatges, es deixen... Sí, És com tot... Com... Falten tantes coses per explicar. sí. I tot comença tant sense... Tot i que intenten explicar el context, es queda com a mitges i no... Es lia més que aclara. Sí. Jo crec, tot el que intenten. I un detall que jo vaig notar és que per això potser sonarà una mica pretensiós, però el llenguatge que fan servir vaig trobar que era com molt simple i que, Jo també. no sé, com amb això que hem dit d'en Gandalf trencant la quarta paret, que al final això et diu que hi ha un hobbit interior que se't refereix a tu directament. Aquest potser era el clars més clar i més bèstia, però podem veure més moments a tota la pel·lícula que et sobredescriu algunes coses que no feia falta i que potser ja quedaven bé, com en aquest últim cas, deixar-ho la pregunta de potser hi ha un hobbit dins de tothom o una cosa així, deixar-ho més, mica més vaga i més a l'aire i no incidir-hi tant. I també un llenguatge tan simple com que li treu profunditat a tota l'obra, i potser això també ajuda a que quedi una cosa una mica més estranya i que no sapiguem per on agafar-la. Sí. Jo crec que també passa alguna cosa relacionat amb... O sigui, que també passa una mica al Hobbit, però aquí es nota més perquè és més intensa aquesta història. Sí. Que és que també, sobretot amb els personatges i les reaccions que tenen els personatges al que està passant, és com poc profund, és com que no els afecta gaire, com simplement passa, ho accepten i segueixen endavant, com si no hagués passat res. En Frodo no està gens traumat, en Sam tampoc, com que sí que tenen moments com de tristor, però és com que dura aquell moment i ja està. I després tot segueix com abans, saps? I estan feliços i en Frodo és com que la càrrega de l'anell tampoc se li nota com a tal, sí que hi ha un moment quan surten de Kirith Ungol, però després és com simplement està portant l'anell i es torna dolent al final, es torna dolent, saps? Com al final acaba corromput per l'anell, però després ja està, és com ja està. No es nota que l'ha estat destruint per dins i que quan tira l'anell hi ha aquesta buidor que sent però que a la vegada està lliure. No, simplement com que no hi ha pes. Sembla que tot el que està passant no pesi en els personatges. Sí. Tens alguna cosa comentada a l'animació? Bueno, que és... Crec que, he dit els dissenys i els fondos, crec que estan més elaborats, però crec que l'animació perd una mica en aquesta, a nivell de moviment, de fluïdesa i tal. Els moments en què lluiten són com molt estranys, són com molt ortopèdics, són com que es mouen com de forma estranya, com molt entretallada, no sé com dir-ho, com molt estàtic tot. I no sé, com em sembla una mica més barata que l'altra. Em va cridar l'atenció que Barad Dur l'interpretaven com un castell. Sí, a mi, no només que fos un castell, sinó el tipus de castell que era. Sí. Que era un castell com bastant europeu, o sigui, europeu d'aquests de finals d'aquests... Ai, com es diu? Aquest típic, el castell aquell que hi ha a Alemanya, que és com bastant de fantasia, que s'utilitza tant per pel·lis. Em recordava una mica aquell castell. Un castell bastant normal. Kirith Ungol és com una espècie de construcció de pedra bastant loca, però Barad Dur és un castell normalet. Sí. No sé. I no sé, situat com al mig d'una muntanya amb un camí que puja fins al castell. Sí, i a part crec que està mal situat. Sí. Està més o menys. Sí, crec que estava una mica més cap al sud del que hauria d'estar, però bueno, la resta està. I em va fer molta gràcia que el mapa està assenyalat Kirith Ungol i Minas Morgul és com que si no existís, saps? Sí. Està escrit, però Minas Morgul és el més important. Kirith Ungol és una torre de merda. Suposo que a nivell de narratiu dins de la pròpia història, com que Kirith Ungol és el que és important, però igualment, jolín. Sí.
respecte el cànon. En fi, i res, ja està. A nivell d'animació no tinc gaire cosa més a explicar. Si tu vols parlar-nos de la banda sonora, algú que tinguis... Sí, de la banda sonora no sé, vaig trobar que era com... Les cançons eren com una... Algunes estaven més bé, algunes no tant. Em va agradar les lletres, que encaixaven en general força bé, que les lletres eren escrites pel mateix Jules Bass. La música en si la va fer en Maury Laws. Llavors va tornar en Glenn Yarborough i el seu intens vibrato per cantar. Que em va agradar el detall que aquell bar del que hem mencionat que està allà a l'aniversari d'en Bilbo i canta les cançons, com que és el mateix, se l'entén com un personatge interpretat pel mateix Glenn Yarborough, i va agradar aquest detall com que el fessin entrar dins de la història. Jo m'ho vaig imaginar que seria aquest... En plan, m'imaginava Sí. que... Vaig imaginar que era el mateix persona que canta. Però Sí, és ell, tal qual. sí. També m'agrada el detall que com que es fan versions instrumentals de les cançons, per algun moment potser s'ha de posar més de fons o una cosa així, en lloc de posar la cançó amb la lletra i tal, que potser xocaria amb el diàleg, es posa de fons la versió instrumental i queda bé, però sí que algun cop, com que amb algunes es fa una mica pesat, que van repetint la mateixa melodia Sí. molta estona. Hi ha diverses que es repeteixen diverses vegades, la de Cracks of Sí. Doom i la Sí. de l'Anell també es repeteix diverses vegades. Sí, No sé si hi ha alguna altra, però sí. i la primera que es nota molt és Frodo of the Nine Fingers, que Sí. ho diu com moltes vegades i dius, bueno, vale, la cançó està bé, però ja està. I això, com que també com que les cançons en si són d'un gènere molt particular, però també són com molt variades i Sí, cada una encaixa molt bé en cada situació. jo crec que sí, que dins del to general de tota la pel·li i tot, encaixen bastant bé. Sí. Jo volia afegir un detall que Sí. m'he recordat ara, que és que creu quan marxen del món del fat, on ja han tirat l'anell, s'està destruint tot i està erupcionant, el Frodo i el Sam surten corrents, i hi ha un moment que la música em va recordar molt a les de les pel·lis de Peter Jackson. I només va ser com un moment supercurt, però em va com fer reminiscència aquella banda sonora i em va agradar. Suposo, no sé si d'on va treure Howard Shore, doncs d'on va treure la inspiració, si la va treure d'algun lloc o va ser purament seva, però no sé, va agradar com fixar-me en aquest detall. Potser és com jo intentant buscar la relació perquè és com el mateix, però... Sí. Cal dir que les pel·lícules que comentarem a partir d'ara veurem un salt molt gran en qualitat, no sé si he de dir-ne qualitat, però que ja a partir d'ara ja es veuen molt com a potser pel·lis d'estudiants que agafen una càmera i se'n van al bosc disfressats a gravar les escenes. Les segueixo trobant molt, molt interessants, sobretot perquè en general les veuen com molt senzilles i molt fetes a casa, però això notarem molt el salt. Ok, doncs ja ho veurem. Sí. Tu has vist algunes? O totes? Algunes les he vist, sí. Bueno, doncs jo no he vist cap, així que serà una sorpresa, serà divertit. En fi, a mi m'està agradant com fer aquest recorregut per aquestes adaptacions tan més secundàries que ningú coneix. Sí. Perquè jo fins ara només havia vist les de Peter Jackson. Així que
m'està fent il·lusió, fins i tot com Sí. endinsar-me dins d'aquest món de les adaptacions Sí. randoms que hi ha por ahí. No, al final són interpretacions diferents Clar, que podem estar més d'acord o no amb els canvis i la manera com ho han fet, però és interessant amb una història que ens agrada molt i que coneixem molt bé, veure com altra gent l'ha interpretat. sí. Llavors, hi haurà un moment que segurament haguem de passar als fanfilms. Sí, sí, sí. Serà interessant, jo crec. Tenim I en fi, algun comentari? Jo diria que no. com? Comentari no. No en tenim cap. Comenteu-nos, que si no llavors l'Aida no té gaire feina d'editar. Com que, bueno, tu no saps el que retallo, La quantitat de coses que retallo. Sí, sí. Sí, no sé. Això, recordeu escriure'ns Sí. comenteu-nos els programes, tenim moltes ganes de saber les vostres opinions, si heu vist les pel·lis, doncs també volem saber què opineu d'aquestes, Sí. si us han agradat, si no, si teniu algun detall així curiós que sapigueu, ens podeu comentar. Tenim els nostres Instagrams i Blue Sky. A veure si el Blue Sky és @ la barra del cavallet tot junt .bsky.social i Instagram és la barra del cavallet també tot junt /podcast i res, ja estaríem tot per avui. L'Ordio diu ens està fent fora ja, ens està dient que tanca la taverna. Nosaltres marxem, tornem a casa. Avui fa un dia així una mica estrany, així que potser... Bueno, tu tens... sortit el sol. Bueno, aquí no, però bueno, potser hem d'agafar el paraigües. I res, bueno, ja comença la tardor, així que també. Sí. En fi, que ens fan fora i que marxem fins d'aquí un mes. Sí. Que vagi bé, Martí, ens veiem. Igualment. I fins aviat. Fins aviat. Adéu.